Taller d'autoestima, segona part. Ara mateix estic davant les preguntes d'autoestima, part 2. La veritat que em sorprèn veure que no em llanço tan aviat com la part física. La meva manera de ser és molta autoexigència i a vegades això no funciona i et frustres a tu mateix. Te deixes aquella cosa i no hi tornes. No és que no m'agrada la manera de ser. Ara he millorat un 100%, però abans era bastant horrible. Viure amb jo mateixa era una lluita contínua en la teva pròpia ment. Ara és un altre rotllo. Es viu molt millor encara que hi ha feina que fer a diari. L'autoexigència ha disminuït i això almenys et deixa viure una mica en condicions. No és que em consideri ni bona ni dolenta, sinó que em considero una persona més en aquest món que em toca viure. No m'etiqueto ni m'agrada que m'etiquetin. Ja em basta que t'etiquetin per la malaltia que tens, que pateixes i no és just. Potser que no sigui lo suficient generosa en les persones, però no és perquè no vulgui, simplement em costa. Però sí que em surt una abraçada, cosa que de petita no em sortia. Aquest gest, de mi, em costava molt abans. Era molt introvertida, però gràcies a la dansa, al teatre, a l'esplai, a les escoles d'estiu, vaig començar a ser extrovertida. Allà o perdia la vergonya o no era monitora. Intento ser amable dins les meves possibilitats. Cosa que crec que s'ha de fer i no hem d'intentar ser massa amables si tu no ho ets de veritat. Encara que a vegades penseu que sóc insocial, no sóc, necessito contacte, però no en multitud, ni en molt de renou. Som més bé de tranquil·litat. Sempre tenia massa puntualitat, fins que un dia em vaig cansar d'haver d'esperar a la gent, perquè el seu lema era arribar tard, sempre. A partir d'aquí, ja vaig fer un pensament i vaig canviar. Ja no arribava tan prest, sinó una mica menys prest. No és que arribés tard, sinó que no havia d'esperar tant a la gent. A mi m'agotava aquella gent que arribava 20 minuts tard, o ja ni se presentava. No és que sigui molt treballadora. Ara sí, que si m'interessa, ja em poso nit i dia i ho aconsegueixo. El meu caràcter em trobo divertida, observo molts comportaments de la gent i altres coses. Xerc molt i sobretot molt despistada. Ser sensible. Per això em produeix moltes vegades malestar emocional. Us puc dir que per això ha estat un malestar durant molt de temps, fins que una descobreix coses. I això te fa obrir els ulls i veure que no ets l'únic al món que els passa el mateix. Ara mateix el malestar hi és i has de cercar coses per afrontar el malestar que tens a diari.